Jo em vaig apuntar per fer aquest voluntariat perquè creia que era una experiència que m'ompliria molt i que podia aprendre moltes coses. És una experiència que ja buscava des de fa temps i se'm va plantar l'oportunitat i realment m'està agradant molt. Jo em vaig apuntar al Jovic ja que buscava experiències noves i volia veure què en sortiria d'aquesta i penso que estic creant com bones amistats i també estic coneixent molts valors que abans no n'era conscient que necessitava pel meu dia a dia. I hem vingut aquí al menjador social on ajudem a la gent que més ho necessita, que no té diners per pagar-se el menjar. Nosaltres, la nostra labor és fer-los el menjar, els ajudem també a fer uns pícnics després per l'hora de sopar. I una de les coses que m'han sorprès més és que a vegades quan t'imagines la gent que pot necessitar aquestes ajudes, t'imagines gent, per exemple, que no són del país, i aquí tenim molta gent del país, gent vestida normal, que tu els veuries pel carrer i mai pensaries que en realitat necessiten aquestes ajudes. He venido desde Navarra a Pamplona porque en el colegio me avisaron sobre el voluntariado y me animé a venir hasta aquí, hasta Vic, en Cataluña, y es la primera vez que estoy aquí. Bueno, yo estoy en la llar juvenil y estoy con niños y niñas de entre 12 y 14 años. És un lloc on hi ha nens, on la seva família no els poden de moment mantindre i els hi fem jocs, els preparem dinàmiques i d'aquesta manera es poden divertir i passar una bona estona. Jo vaig estar parlant amb 3 dels nois i em van estar explicant la seva situació familiar i tal, i és xocant veure com inclús en Catalunya hi ha casos com aquests. I a l'escola ens van presentar aquest voluntariat i em vaig poder apuntar perquè creia que era una bona oportunitat per fer. He vingut sola, no coneixia ningú i m'han acollit molt bé i he fet bones amistats. Jo vaig fer abans un altre voluntariat i m'agradaria tornar a repetir aquesta experiència. Ja des del primer dia ens van acceptar com si fóssim amics des de fa anys i a mesura que els dies estan passant els estem agafant més carinyo igual que ells a nosaltres. Estem amb persones amb discapacitat intel·lectual i passem el matí amb elles i fem activitats, fem esport, fem activitats conjuntes en grup, parlem i és molt maco. I ens han acollit molt bé, també tots els voluntaris que venen cada dia aquí a cuinar ens tracten molt bé, ens sentim molt acollides. Ens ha sorprès que són gent gran, de 70 anys o alguns menys, alguns una mica més i clar, tenen molta fortalesa i molta energia perquè estan aquí molts dies que ho fan tot l'any menys l'agost i m'ha sorprès perquè nosaltres només portem 3 dies i cada dia acabem molt cansades. Jo faig el voluntariat de la llar juvenil, estic amb els grans i amb els grans fem activitats perquè ells ho passin bé durant una estona al matí. I m'està agradant molt perquè fem diverses activitats i dinàmiques amb els nens petits. A les tardes també fem activitats i als matins fem el bon dia i a la nit posem en comú totes les idees i tot el que ens ha anat passant el dia i ho compartim amb els companys. Tenim testimonis que ens venen a fer rutes per Vic o explicar-nos la seva vida o la història de Joaquima. Principalment una experiència molt bonica, o sigui, de veure aquestes realitats d'aquestes persones, per exemple, aquests nens que per motius diversos no pueden estar amb els seus pares y están en aquesta llar amb diverses educadores. Yo creo que esta experiencia me servirá para el futuro porque estoy aprendiendo muchas cosas, como estoy diciendo, con los chicos y las chicas con los que estoy conviviendo y lo recomiendo muchísimo. Veus altres realitats a les que no estem acostumats o que potser ens han explicat però que aquí hi posem cara i ho veiem de primera mà i te n'adones que hi ha molta gent desvalguda i tenim aquesta oportunitat d'ajudar-los. Aquesta experiència és molt maca i realment t'omple molt. La meva experiència aquí ha sigut molt divertida, m'ho he passat molt bé, he conegut gent d'altres escoles de Truna i no sé, jo crec que us hi heu d'apuntar i que al final us ho passareu molt bé i disfrutareu. No sé com explicar-ho, però és sense dubte una bona experiència per viure.